una cipallada. Anem a com anirà això. I és per tu, el raiet de sol que torna el dia quan despunta l'alba. És per tu, el roser que se desperta fresc en gotes de roada. És per tu, que els ocells volen contents i piulen mentre l'aigua brolla música estorrent. Sembla que canta qualcú, sembla que canta per tu, i és per tu, i és per tu, per tu.